Va. A veure, és una racó d'on hem anat i hem triat un de l'Eivissa, de rock i... No sé. Vale. 530 euros per persona. Ai, per dia. I per persona. I consisteix en que hi ha un munt de revistes i pots triar un hotel o anar a una casa rural o pots anar a qualsevol lloc. Però l'exercici quin era? Trobar-se unes vacances o què? Buscar un hotel o un lloc per... Les vacances finals. Unes vacances. I quan valia, no? I quan valia? No, i quan valia l'exercici també era? Entre tot. Ara us ho explicareu. No queda gaire clar encara que hem fet. No. 81.164,39 euros. Què és el que val això? L'hotel. Quants dies? No, tot l'hotel, tot. El vol. Vale. Com ho heu fet, això? Teníem un full amb totes les webs i per buscar l'hotel hem anat a Kayak i ens ha costat 81.090. Quants dies, quantes persones? Anem 51 dies i 3 persones. I per què 51? I no 50 podem tenir. A la Natalia toca l'Eurosa i són ganes d'aprofitar el temps. Amb una calopetita. I on aneu? A Eivissa. A Eivissa. I avió hem buscat a la web de Vueling i ens ha costat 69,99 per persona. És barat, no? Per tots. Barat, tu. Sí que els 81.000 euros són bàsicament d'hotel. És de 5 estrelles, eh? Us donen el menjar inclòs? Sí. És de 5 estrelles i és un cashotel Aquest és l'hotel. 5 pisos I com ho feu per anar-hi? amb la furgoneta de les Per anar-hi com ho fem? Hem quedat... El nostre vol surt l'avió de l'aeroport de Barcelona a les 7:10 de la matinada. Llavors hem quedat a casa de l'Àxel a l'Alfià, suposant que ell de gran viuria a l'Alfià, segons ell viure a l'Alfià, a les 4 del matí per anar amb antelació. Llavors calculem mitja hora per preparar-nos i carregar tota la furgoneta de l'Àxel. I llavors calculem que cap a les 4:30 sortirem per anar cap a Barcelona. 1 hora i quart si agafem molt de tràfic per les carreteres, llavors arribaríem allà cap a les 5:45, 6, més o menys. Llavors, per tenir antelació, doncs tindríem 1 hora i 10 per passar tots els controls d'identitat, el DNI i tot això que fa la policia imperial. Llavors, segons la pàgina web Vueling, el vol durava 1 hora justa. A les 8:10 ja estàvem a Eivissa. Llavors agafaríem un taxi. Hem mirat i a la pàgina que ho hem mirat no n'hi havia de taxis, però bé, ja ens ho faríem d'alguna manera. O si no, altres. Normalment als aeroports hi ha taxis. I el d'Eivissa? Què més? Llavors el taxi, els 5 quilòmetres que són de l'aeroport d'Eivissa a la platja d'Amposta d'Eivissa, que és on està el nostre hotel, doncs serien 5 quilòmetres, que ens costaria 4,40.
el taxi. La cadira. Va, continua. Llavors, ara una petita informació sobre Eivissa. La capital d'Eivissa és Eivissa. S'escriu d'una altra manera, però em sembla que es pronuncia igual. Hi ha 1.090.972 habitants. A Eivissa? A Eivissa. Sí, tinc molts dubtes. A internet ho posava. Jo crec que se us en va la flapa amb els uns i els zeros, Ah, no, a les Illes Balears. A les Illes Balears. A Eivissa no ho he trobat. I Eivissa representa un 1% dels països catalans i un 11,42% de les Illes Balears. Un cop arribar a l'apartament ens hi trobaríem una cortina blackout, que són cortines que tapen força la foscor, I què més? una tele, un telèfon, wifi, cromoteràpia, nevera, caixa forta, sala d'estar i sofà llit. La nostra terrassa seria de 37 metres quadrats i amb jacuzzi, i està a l'hotel, es troba a primera línia de platja. Tot això està molt bé, però us passareu 51 dies a Eivissa. Estareu 51 dies fent cromoteràpia a l'hotel o teniu algun pla d'anar a visitar alguna cosa? Anirem a visitar les Illes Balears. A totes? Bueno, el que puguem. A ella li ha tocat la gran. Bus? Fora de